recte final de la jornada, però encara hi ha molt tall a la graella. I ara tinc el plaer de presentar-los l'activitat d'una empresa que es dedica a recuperar la vida d'àrees marines degradades alhora que crea noves oportunitats de negoci. Les solucions que aporten promouen la biodiversitat i contribueixen a la transició cap a una economia blava. Ens presenta el projecte d'Ocean Structures, Ignasi, que és el CEO d'Ocean Ecostructures. Moltes gràcies. Bona tarda i, en primer lloc, moltes gràcies al Port de Barcelona per convidar-nos a parlar avui aquí amb vosaltres. No sóc l'Albert, que és que havia de venir, però l'Albert tenim a Portugal a la Fira de la Internacional de Marines. El clicker... aquí. Llavors, per situar el mar de referència, avui en dia, en els darrers anys, els mars han perdut prop d'un 50% de la seva biodiversitat i actualment tenim més de 16.000 espècies que estan en perill. La pressió que estan patint els oceans no té precedents i a més continuarà, és el que es coneix com la Blue Acceleration. Això el que genera és la necessitat i una pressió creixent sobre les empreses per trobar solucions per tal de reduir el seu impacte i convertir-se en el que seríem ocean friendly, és a dir, fer activitats que no siguin tan agressives amb el medi ambient perquè necessitem uns oceans sans pel nostre futur. Aquesta necessitat de compensació i recerca de solucions que tenen les empreses és exactament el que fem a Ocean Ecostructures. Som una empresa d'aquí que desenvolupem tecnologia regenerativa per tal de recuperar la vida marina en espais degradats, proporcionant solucions a les empreses per tal de fer que les seves activitats siguin sostenibles amb el medi ambient. D'alguna manera diríem que convertim espais grisos en oasis blaus. Com ho fem? La nostra tecnologia, el primer producte que hem llançat, és el que diem Life Boosting Unit, que són esculls biomimètics digitalitzats específicament dissenyats per ser instal·lats en infraestructures marines. Això vol dir, per exemple, que es poden posar i treure. Quan parlem d'esculls biomimètics, estem parlant que repliquem la funcionalitat d'un escull natural i això és el que fa que tinguem una extraordinària velocitat de regeneració. Un exemple, la paret d'un port després de 10-15 anys amb un nivell d'espècies que normalment està entre 5 i 7, la mateixa paret al poc temps d'instal·lar, 4 mesos després d'instal·lar la nostra tecnologia i que amb el temps arriba, en aquest moment estem ja en 44 espècies recuperades en aquell espai. Això el que ens permet és, per tant, regenerar la vida marina en espais on havia desaparegut. El nostre exemple paradigmàtic és el Cavallet de Mar. Aquell és un habitant del port Marina Palamós, el primer port que va creure en nosaltres i que va instal·lar la tecnologia i que 18 mesos després d'haver-la posat en marxa ja tenia colònia de cavallets de mar generada de forma espontània. Nudibranquis, crustacis diversos, és a dir, ecosistemes complexes, absolutament resilients i per tant, per exemple, molt bons per lluitar contra un problema que ens està venint, com és el de les espècies invasores. Alguns exemples més, tenim macroalgues, tenim, com dic, ecosistemes absolutament complexos i que incorporen espècies que normalment no veiem en un port com els nudibranquis. Algunes imatges més, peixos, pops, meros, etc. Les quatre variables principals que impacten de la nostra tecnologia són, per una banda, regenerem oxigen, recuperem espècies, creem biomassa i generem, segrestem CO2. Aquesta no és l'última presentació, però bueno. Però a més d'això, el que nosaltres fem és que els nostres clients, a més de proporcionar-los una tecnologia que permet accelerar i recuperar la vida marina, el que fem a més és monitoritzar-ho. És a dir, nosaltres el que donem és servei per tal que podem mesurar l'impacte que tenim, monitoritzar-ho, la informació puja al núvol, està digitalitzada i després és servida als operadors que han instal·lat aquestes tecnologies per tal de poder tenir uns informes periòdics d'impacte, per poder tenir una app que tots us podeu descarregar, es diu Ocean Ecostructures, en els quals podem tots anar a un port en què estigui instal·lada i veure l'impacte que està tenint, per tant poder demostrar que això no és greenwashing. També generem una plataforma digital que permet als nostres clients seguir de forma periòdica com està evolucionant les seves unitats i estructurem mitjans de comunicació per tal que puguin tenir constància i compartir amb els seus stakeholders, amb els seus clients, l'impacte real que estan tenint aquestes estructures. Això el que es tradueix
és que l'impacte ambiental que estem tenint, i com deia abans, és extremadament elevat, es tradueix també a uns beneficis tangibles per als clients. Per una banda, beneficis ambientals, que és fer-los tornar un port en què sigui nature positive, un espai, una plataforma de petroli, qualsevol infraestructura marina. Els ajudem a estalviar costos, els ajudem a complir les seves obligacions d'ESG, és a dir, el que serien les obligacions de reporting amb les administracions i amb el seu entorn. I després ajudem a generar el que seria empremta social i social engagement, és a dir, que la comunitat conegui els impactes que estan tenint. Un exemple de la nostra app, mencionar la que hi havia, la transparència interior, que és una tecnologia que ningú més té en aquest moment. Estem oferint al mercat una cosa que no existeix a nivell mundial, l'exemple de l'app que us podeu descarregar. I volia destacar que el fet de la monitorització, el que fem és posar al servei de la regeneració marina, de la recuperació de la vida marina, la tecnologia digital més avançada, a través de l'utilització de drons submarins que ens permeten fer la captura de dades. Com deia abans, això es trasllada a una sèrie de plataformes digitalitzades que ens faciliten la comunicació amb el client. Gràcies a les informacions que traiem i a les imatges que aconseguim amb els diversos sistemes de monitorització, el que fem és generar també eines de comunicació que els nostres clients, els ports, les marines esportives, poden utilitzar, i això facilita que la comunitat al voltant d'aquesta instal·lació conegui el que està passant. I com deia en Jacques Cousteau, quan coneixem, estimem i protegim, i podem començar a veure aleshores que el port es converteix en un espai en què la vida torna, en què els peixos tornen a criar, per tant generen biodiversitat al seu entorn, ajuden a enriquir tot el territori. Alguns exemples de comunicació que estem utilitzant: en el cas del port de Barcelona, tenim col·locats vora d'una trentena d'unitats ja, i aviat esperem col·locar-ne algunes més. I un element de comunicació per aquest social engagement són els vídeos en què acompanyem i que surten de totes les imatges que anem generant i que ens permeten, insisteixo, anar creant tota una comunitat, que és un dels elements crítics de la nostra proposta de valor. En aquest moment la companyia té més de 100 unitats desplegades al llarg del litoral mediterrani, amb una quinzena de ports esportius, més uns quants ports comercials. Ara estem començant un projecte molt interessant amb Repsol. Estem també implantant-nos ara al mar Cantàbric. I tenim en aquest moment vora 500 unitats en procés de negociació per poder instal·lar. Estem col·laborant amb diversos grups de gran importància, i hem estat mereixedors de diversos premis en els últims temps, com són: el mes de maig vam quedar tercers en el Global Talent Award a nivell mundial. Ara, la setmana que ve, ens anem a Miami perquè optem a finalistes a dos premis Ocean Exchange en les dues categories que es plantegen, i anirem a veure si podem defensar davant del tribunal, a veure si podem guanyar, el qual seria molt important per nosaltres. I hem estat reconeguts també per l'acceleradora sueca Norsken per com a una de les tecnologies d'impacte més rellevants entre 2.500 que han optat a la seva selecció per tal de poder ser accelerats. De nou, agrair al port l'oportunitat de poder compartir aquesta tecnologia i aquest producte, i amb moltes ganes, amb el nostre repte de poder arribar a l'any 2030, que és el nostre somni, a poder instal·lar més d'un milió d'unitats de bioregeneració i transformar 30.000 espais degradats en espais de vida. Moltes gràcies. Ignasi, parlaves una última pregunta abans d'acabar, no et deixem marxar encara. Has parlat d'aquest repte que us estem plantejant, però quines innovacions teniu pendents també? Ens agradaria saber-ho. Sí, nosaltres ara estem treballant, i és una notícia que va sortir fa un parell de dies, estem treballant amb una sèrie de grups industrials per donar-li una volta més al tema de l'àmbit de la sostenibilitat, incorporar-li la circularitat. I per això als nostres esculls biomimètics ara estem treballant per desenvolupar un material de base carbonat càlcic, perquè és l'element essencial de la nostra tecnologia. L'ús del carbonat càlcic és el mateix material que un corall, un material natural que és el millor perquè la vida marina s'hi pugui adherir, i aquest material de carbonat càlcic l'obtenim a través de la reutilització de residus que avui no tenen cap mena d'ous, per exemple les closques dels ous, i estem treballant en diversos grups per tal de poder tancar, diguem-ne, el cercle de la sostenibilitat a través de l'ús de materials reciclats i reutilitzats, i per tant entrar en circularitat. Molt interessant. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ara sí que deixem marxar. Un aplaudiment per Ocean EcoStructures.